Mai s'havien subhastat objectes personals del cantant de Queen fins ara. La principal hereva i el gran amor de Freddie Mercury allibera més de 1.000 pertinences de la col·lecció privada, entre les quals trobem aquestes primeres anotacions del hit mundial Bohemian Rhapsody, una cançó que avui sabem que podria haver tingut un altre títol. Open your eyes, look up to the skies and see. 6 minuts d'un èxit que comença com a balada per a continuar sent una òpera i acabar amb el rock més canalla. 6 minuts que s'esbossaren en estos 15 fulls d'una aerolínia ja desapareguda i que ara podrien subhastar-se per més d'1 milió d'euros. Notes que feien estremir el públic? I continuen sent un himne. De fet, ens conten que després de veure molts esborranys d'altres artistes, així es veu que Mercury era realment un geni. I la gran troballa davant els versos originals és que la cançó en un primer moment es titula Mongolian Rhapsody i després es va canviar pel Bohemian que tots coneixem. Qui ha tret estos 1.500 objectes a la llum, primer en exposició itinerant i finalment a subhasta, és Mary Austin, primera parella de Freddie Mercury, gran confident tota la vida i principal hereva de l'univers del cantant. Diu que després de viure envoltada d'estos records és hora de tancar una etapa molt especial i donar a conèixer al món al Mercury més íntim. Seran 6 subhastes temàtiques i per a la satisfacció dels seguidors més fetitxistes i amb bona butxaca trobarem símbols icònics com la capa i la corona amb la qual s'acomiadà d'un estadi Wembley als seus peus l'any 86.